ens tornem a trobar una altra vegada aquí a Baétolo. S'ha convertit la Badalona actual en la Baétolo romana i aquest any els professors ens sentim molt contents perquè tornem a tenir alumnes dels 3 instituts que participem en aquesta experiència. Volem preguntar-los, com que són tots 3 nous, no ho han fet altres vegades, doncs volem preguntar-los què els ha semblat i com han participat ells en aquest matí de dissabte. Per exemple, el Miguel Ángel ha estat el nostre reto i ell és de l'Institut de Premià de Mar, que s'ha tornat a reincorporar altre cop a l'experiència. A veure, jo estic a la part d'actuar, que és el Ludi Rhetoricus, i faig de rètor, que és una mena de mestre que ensenya oratòria als alumnes que ja són més grans i es volen preparar per tenir una carrera política, una ensenyança superior. Seria una mica la nostra universitat. I sobre què tal m'estic passant, doncs la veritat és que m'ho estic passant molt bé i repetiria si pogués. A la meva dreta tinc el Sergi, que és de l'Escola Vedruna de Gràcia, i ell ha estat participant, perquè jo he vist en el Dramaticus, en el Rhetoricus també, i també en el Literarius. Explica'm què és. Sí, bueno, jo tenia el paper de Caesar al Rhetoricus i bé, en les estones que no teníem representació he anat a ajudar el Ludi, que faltava una mica de gent, i hem estat allà gaudint amb els nens i ha sigut una experiència molt, molt enriquidora, perquè a part d'enriquir-nos en la cultura clàssica hem fet conèixer als nens el que es vivia abans. I finalment, la Paula, que és d'aquí de Badalona, de l'Institut Alberi de Badalona, i que ha estat en el Ludi i també ha participat en el Rhetoricus. Tenia un paper. Sí, jo estava al Ludi jugant amb els nens i ensenyant-los com es feien els jocs a l'antiga Roma, i el Rhetoricus Literarius, que era a l'escola de 7-12 anys, i feia de discípulos, i el magíster ens fotia bronca, i sí, ha estat molt divertit. No sé. I els companys que tenim aquí al darrere, de quin institut sou? De l'Isaac Albéniz, també com la Paula, i he participat també en el Ludi i en la part de literàrius del Rhetoricus, i feia de Discipuli 3, i juntament amb el Miqui, que feia de Discipuli 4. Sí, jo soc com el Sergi, no? de Vedruna Gràcia, hem vingut de Barcelona aquí col·laborant amb l'Isaac Albéniz i el Premià de Mar. I bé, molt bé, una primera experiència molt bona, molt recomanable, i bueno, intentant ajudar tant a la part de Rhetoricus com a la part de Ludi amb els nens petits, intentant ensenyar-los doncs, com s'ho passaven igual els nens de la seva edat a l'antiga Roma. Com? Que no m'entenen? Però com pot ser això? Estem a Badalona, Baétolo, aquí es parla llatí. Però a Magíster han canviat tantes coses, ara ja han passat anys i... Clar, que si s'ha passat molt de temps, que si les coses han canviat, bla bla bla. Aquí es parla llatí, oi que sí, Discipuli? Discipuli! Sí, Magíster! Òptim, i ara seguim amb la... Què? Com està anant? Molt bé. Sí? Està anant molt bé, molt bé. Acabo de jugar amb un nen a Ludi i m'estic passant molt bé. T'estàs passant molt bé? Ara anem a fer tot el teatre, a veure com surt. Què tal els llatinismes? Molt bé, han tingut molt èxit. Han agradat a molta gent. I els recorden o no? Els saben? Sí, la majoria sí. I quin és el que més èxit té? Vox Populi, Cum laude. Alguna anècdota? Bueno, doncs que la gent que havia estudiat, per exemple, Bupico, llatí o grec, doncs els hi recorda la seva època, el que havia estudiat i fa molta il·lusió. Que Jordi, què tal aquesta Magna Celebratio? Molt bé, molt bé. Un any més i em sembla que ja és el 6è, el 7è. Molt bé. El temps aguantat, no ens podem queixar. I, bueno, els alumnes el millor, estupend. Col·laborant aquí amb aquests. Mireu quines coses més meravelloses d'aquests alfabets. Júlia, no la veieu però els afotella. I aquests 2 pòsters i, bueno, afluència de gent i molt bé, molt bé. Júlia, què tal la teva participació a la Magna Celebratio? Doncs molt bé, aquest ja és el 3è any que participo i la veritat és que ens ha pillat una mica difícils pels de segon de batxillerat perquè estem de trimestrals, just enmig, però bé, sent l'últim any, estant acabant batxillerat i tal, no podia deixar de passar l'oportunitat i he pensat, si no hi vaig, després m'arrepentiré, o sigui que aquí estic, vinc el dissabte sencer i bueno, doncs ja estudiarem demà. I per cert, Júlia, quin nom reben aquestes peces que portes? Doncs mira, el que seria la túnica d'homes, en la dona es diu estola, i seria
aquesta peça, que és una peça única i que simplement té dues subjeccions, una per sota el pit i l'altra sobre la cintura. Després està el vel, que és el riquinium, que en realitat, si estic al carrer, l'hauria de portar pel cap, perquè era molt important en les dones romanes anar amb el cap tapat pel carrer. I després, als peus, hi tinc els calquei muliebres, que seria el típic calçat romà, però de les dones patrícies. I és que, al contrari del que la gent es pensa, les dones adinerades no anàvem amb sandales pel carrer, sinó que anàvem amb aquest calçat. Què, Arnau, què tal el matí de Magna Celebratio? Home, tenint en compte que Júpiter no ens ha acabat d'afavorir, és a dir, bueno, encara fa una mica de mal temps, però bé, almenys per nosaltres, els milites, ens ha anat prou bé i, bueno, veig que hi havia prou bon ambient i, en fi, veig que de moment ha estat un èxit, com cada any. I ara hem arribat al Ludus Grammatikus. Aquí els nens i nenes a partir dels 12 anys comencen l'estudi del grec, una llengua amb unes lletres molt complicades i estranyes. Salvete, discípuli! Salvete!